Amb 84 anys, Miquel Ferrer acaba de publicar un nou disc. Es diu Poblet i l'ha presentat aquest diumenge a l'Auditori Municipal de Terrassa. Aquest treball arriba només 2 anys després del seu disc anterior, 30 anys de concerts al Centre Cultural, que recollia una selecció d'enregistraments en directe. Poblet, en canvi, són temes nous, inèdits. Un repàs per algunes de les obres de qui fou el seu mestre, el gran Tomàs Buxó i Pujades, el que vol retre homenatge 58 anys després de la seva mort, donant a conèixer una faceta de l'autor desconeguda pel gran públic. El mestre Buxó era un home molt conegut per les obres seves didàctiques, però obres de creació sola no era conegut. Joaquim Salvat, Antoni Coll i Cruells, Maria Teresa Balcells i Antoni Pérez Simó són també deixebles de Buxó. Aquesta suite que tocaré mereix estar en el repertori dels pianistes, sobretot dels pianistes catalans. Que era un gran mestre ho demostra Ferrer cada cop que seu davant d'un piano. Escoltant-lo, un se n'adona ràpidament que està davant d'un dels artistes més prodigiosos que ha donat Terrassa, d'un dels pianistes de música clàssica més importants i prestigiosos de Catalunya.